Hola, nens i nenes! Us en recordeu de mi? Soc l'Esther Celobert i vaig anar a les vostres escoles per presentar-vos el superpassaport Edunauta! Doncs estic aquí per donar-vos una notícia molt important. Com? Sí, també ha vingut el meu amic, el Culturauta. Clar que sí, perquè tu creus, Culturauta, que tots aquests nens i nenes hauran fet el seu passaport amb moltes activitats i hauran tingut els superpoders quan els han fet els seus segells? Tu creus que sí? Doncs llavors us podem dir la supernotícia. Així que digueu-li també a les vostres famílies que estiguin atents i molt atentes, perquè us esperarem aquí el 30 de maig a les 17:30. Com? Que on és aquí? Doncs aquí, en els jardins de Magdalena Modolell, aquí a Viladecans, que potser no saben on és. No passa res. A veure, Edunautes, a veure, estigueu ben atents. Us donem una pista d'on som. Escoltem? Ocells? Molt bé! Estem al Parc dels Ocellets de Viladecans. Així que la festa serà aquí. Ai, ens ho passarem d'allò més bé. Com? Ah, que potser no teniu tots els segells. Però què passaria llavors? Ah, diu el Culturauta que no passa res. Veniu aquí i també acabarem de fer els segells perquè hi haurà moltes activitats aquest dia. Així que apunteu les vostres agendes. 30 de maig a les 17:30 us esperem en els jardins de la Magdalena Modolell o al Parc dels Ocellets. Adeu, Edunautes!